bloquejant l'entrada. La policia té ara mateix aquí dins del pati, deuen ser ben bé una cinquantena o seixantena d'efectius antiavalots i estan intentant ara obrir per la força el col·legi, com podeu veure, a cops de... Hi ha gent a dins. A cops de martell estan intentant obrir per la força la porta d'aquest col·legi Ramon Llull enmig de les protestes de la gent. Hi ha gent a dins. Què feu, home, què feu? I podeu veure en aquests moments com la policia està entrant a dins del col·legi. Ramon Llull. CEIP Ramon Llull. Consell de Cent, Ultramarina i Sagrera. Por favor. Entren més efectius dels antiavalots. Doncs ja ho veieu, aquesta és una de les imatges, sens dubte, d'aquest matí. Ara sentim més crits. Eixample esquerra. Entra dintre. Bernat, no sé si ens pots sentir perquè estàs enmig del xivarri, Bernat? Ara sí et sento. Veiem imatges emotives de gent mentre... Et volia preguntar, Bernat, si sabem si aquest col·legi electoral estava obert ja, si hi havia Mira, gent que havia pogut votar. Perdona, Núria, si us sembla anem a les finestres, anem a intentar gravar des de les finestres d'aquest col·legi per veure què veiem a dins. Som gent de pau! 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 Aquesta colla de cap. Som gent de pau! Ens diuen que han retirat les urnes. Aquesta és la vostra democràcia! Som gent de pau! Som gent de pau! Doncs veiem com la policia també està buscant les urnes, el mateix que feia Sant Julià de Ramis. Els veiem amb unes bosses de plàstic i buscant unes urnes que sobre les taules, com és evident, doncs ja no hi són. Per això li preguntava al Bernat si havia començat la votació, tot indica que sí, que ja estaven constituïdes, no deia que aquí dintre ja estaven constituïdes les meses, hem d'entendre que s'havia començat a votar, no? I ara veiem que recullen les paperetes que han quedat llançades per terra. Acabarem votant! Votarem! La veritat és que veieu més coses vosaltres que jo. Votarem sempre, senyors! Gent de pau! Estem seguint, Bernat, bàsicament la imatge que ens oferiu des d'aquesta finestra. Perdona. Digues. Sí, respecte al que dèieu, desconec si s'estava votant, per nosaltres hem arribat quan ja estava la porta bloquejada. El que sí que us podem dir és que la mesa estava constituïda i, per tant, se suposa que sí que s'estava començant a votar. El que passa que tal punt ha arribat la policia, tot ha quedat bloquejat. Us hem de dir també que ens han dit que han vingut fins aquí alguns interventors d'altres col·legis amb alguns observadors internacionals. Sí, i en paral·lel estem veient a la dreta de les pantalles dels nostres espectadors imatges de Lleida, a l'expectativa del que pugui passar a Lleida, on també hi hauria moviments, i a Sant Julià de Ramis, com veiem, doncs, algunes de les persones que haurien resultat contusionades, presumiblement, veiem serveis d'emergència atenent algú, no podem distingir ben bé, però sí que veiem equips d'emergència fent la seva feina, mentre la premsa i les nombroses persones que hi havia a l'exterior del col·legi ho miren amb perplexitat. Recordem que a l'interior del pavelló hi ha entrat la Guàrdia Civil, quan passaven pocs minuts després de les 9, també han esbotzat
posat la porta, com ha passat a l'escola Ramon Llull del carrer Consell de Cent de Barcelona, i estaven buscant les urnes. Veiem en aquesta finestreta petita la Guàrdia Civil encara porta per porta d'aquest pavelló de Sant Julià de Ramis buscant on són les urnes i on són les paperetes. Estem també ensenyant a Lleida, perquè tenim notícia que la Policia Nacional també s'està dirigint cap a aquest punt que us ensenyem de la capital del Segrià, mentre una persona, una dona, està sent atesa pels serveis d'emergència, com deies, efectivament, Carles. I a l'exterior aquesta és la imatge